Bon dia, em dic Carme Rubio i comencem aquesta sessió dedicada a una autora de literatura catalana i a més osonenca, com és Najat El-Hajmi. Jo he pogut fer aquesta gravació gràcies a la col·laboració de Nil Jaimez Pascual, el meu net d'11 anys, que m'ajuda en la gravació. Najat El-Hajmi va néixer a Nador l'any 1979. A 8 anys va arribar amb la seva mare i els seus germans a una ciutat catalana pel reagrupament familiar que permetia l'estat espanyol, a una ciutat que, tot i que no diu el nom, és fàcilment identificable amb Vic. Aquí va passar uns anys fonamentals, perquè va rebre l'ensenyament primari, la secundària i després passaria a estudiar Filologia Àrab a la Universitat de Barcelona. Més endavant canviaria de lloc de residència i actualment viu a Barcelona, on és mare de 2 fills i té una família. Des dels 12 anys es va dedicar a escriure i compta amb una obra relativament reduïda però fonamental. Ha publicat 6 obres, la primera i l'última són assaig i al mig hi ha un conjunt de 4 novel·les que li ha permès guanyar alguns dels premis importants dins la literatura catalana i, a més, ha estat traduïda a 10 llengües i té al seu favor l'opinió de la crítica i de lectors, no només de Catalunya, sinó de molts altres països. Dintre d'aquestes obres són Jo també soc catalana, que va ser la primera l'any 2005, L'últim patriarca, la novel·la L'últim patriarca, la primera de les seves novel·les, que és de l'any 2008 i que va aconseguir el Premi Ramon Llull 2007, La caçadora de cossos, de l'any 2011, La filla estrangera, de l'any 2015, que va aconseguir el Premi Sant Joan del mateix any, i Mare de llet i de mel, del 2018, i sempre han parlat per nosaltres, que és la seva darrera obra publicada, un petit assaig feminista bastant important, de l'any 2019. Bé, a banda d'això, ha escrit moltes narracions soltes, textos periodístics, col·labora amb mitjans, ha fet conferències, pròlegs i té una presència en els mitjans bastant important. Hi ha 2 trets que la caracteritzen com a escriptora: la temàtica i l'estil. Pel que fa a la temàtica, ella s'ha centrat sobretot en una literatura de l'experiència autobiogràfica, però a la que sempre ha aplicat una gran dosi d'elaboració literària. La seva protagonista principal sempre és una dona a cavall de 2 cultures, una primera cultura heretada de la família i una segona cultura adquirida en el país d'acollida. Sobre aquesta temàtica, ella mostra una protagonista que pot ser infant, jove o d'una edat més madura, que d'alguna manera potser va evolucionant amb el mateix pas del temps a la seva vida. En tot cas, ha donat veu a un tipus de personatge que no havia tingut mai cap visibilitat ni amb la literatura massic, perquè ella és de llengua massic, ni amb la literatura catalana. Najat El-Hajmi, formada a Catalunya, va triar la llengua catalana com a llengua d'expressió. El seu posicionament sempre és reivindicatiu i crític cap a les 2 cultures. Té una posició de distanciament que li permet una gran objectivitat sense idealismes, i el seu estil punyent és un dels seus principals valors.
Pel que fa a l'estil, pel que fa a la forma literària, doncs Najat El-Hajmi té un estil sempre molt clar, directe, que dona una sensació de gran autenticitat. El seu ritme narratiu s'adapta als trets del relat. Moltes vegades parteix com si fos d'un relat oral, com passa, per exemple, a la primera part de l'Últim patriarca. De vegades es torna líric, sobretot en les descripcions d'ambients i de paisatge. Sovint utilitza la ironia, fins i tot el sarcasme, o bé imatges molt efectistes i plàstiques. Utilitza recursos d'anticipació dels fets, o bé a vegades el narrador parla de fets que el lector desconeix. En certes obres utilitza la tècnica expressionista, sobretot, per exemple, amb La filla estrangera, on hi ha moltes escenes dominades pel sentit olfactiu, un sentit que sempre és molt important en tota la seva narrativa, però que en aquesta novel·la és un recurs estructural fonamental. El seu discurs sempre té una gran intensitat. Ja és sabut que el tema de la literatura sobre la immigració té un públic garantit, però el gran tret característic de Najat El-Hajmi és la seva qualitat de la factura literària. Si mirem les seves obres, el primer llibre que hem dit, Jo també soc catalana, que era del 2005, és un llibre que pensem que pot ser fonamental dins la seva producció perquè d'alguna manera conté en germen, en estat embrionari, molts dels temes que després anirà desenvolupant amb les novel·les posteriors. I en aquest sentit tenim una mica l'origen del seu univers literari. L'Últim patriarca, del 2008, que ja hem dit que va guanyar el Premi Ramon Llull, del 2007, va ser un llibre que va crear una gran sorpresa, fins i tot un cert escàndol. No és la primera vegada que passa a la literatura catalana, perquè Víctor Català, com és sabut, doncs, amb la infanticida va crear un gran escàndol entre el jurat que li va donar el premi, que es va sorprendre per la duresa dels fets i sobretot es va sorprendre pel fet que era una dona que ho hagués escrit. A l'Últim patriarca, Najat El-Hajmi, i en els nostres dies també va sorprendre perquè fa un retrat implacable d'una filla respecte al seu pare. Aquesta relació entre pares i fills també és un gran tema literari que s'ha tractat en totes les literatures i en totes les èpoques. El pare reflectit a l'Últim patriarca és un pare violent i maltractador, que d'alguna manera desempenya el rol característic d'alguns patriarques de la cultura musulmana, però també d'altres cultures. La sorpresa amb una noia tan jove com ho era Najat El-Hajmi en el seu moment és que ella s'acarava a qüestions considerades tabú. Després d'aquest gran èxit que va tenir amb aquesta novel·la, doncs va publicar La caçadora de cossos, de l'any 2011. En aquest cas potser l'experiment fins i tot era més agosarat, perquè s'afrontava a un altre tema també molt problemàtic i s'allunyava de la temàtica intercultural. Potser aquest aspecte tampoc no se'l va acceptar massa. Ella parla amb tota llibertat sobre la sexualitat femenina i des d'una perspectiva insòlita. Potser el llibre no va tenir l'acceptació de la resta de les seves novel·les, però és molt probable que el que calgui és que passi encara el temps per adonar-se'n de com va ser d'interessant la seva proposta narrativa. La filla estrangera és un altre llibre d'ella del 2015, Premi Sant Joan d'aquell mateix any,
i aquí ella recupera el seu univers inicial. L'acceptació que va tenir amb aquesta novel·la va ser extraordinària. Utilitza molts recursos i permet mostrar al lector com el seu univers és tan ric que sembla una font inexgotable de bona temàtica literària i sense concessions. Mare de llet i de mel és la novel·la que va publicar el 2018. La figura de la mare és la que centra tota la temàtica. Vol fer un homenatge a la mare. Aquesta idea preconcebuda acosta una mica la novel·la a la novel·la de Tessi. Els episodis presenten una heroïna moderna, una dona sense recursos, sense formació, que aconseguirà ella destacar i la seva família. De tota manera, sembla que amaga alguns trets, perquè la desaparició dels personatges masculins faciliten molt poder exaltar la grandesa d'aquest personatge que, per exemple, amb la presència del pare seria diferent. Sempre hem parlat per nosaltres, és un assaig del 2019. Aquest petit assaig és sobre la lluita feminista. Sens dubte es convertirà en un text de referència dins la literatura del feminisme. Denuncia l'aparició de noves formes de disfressar el masclisme. L'autora pensa que aquestes noves formes s'han de desemmascarar. Demana al moviment feminista que sigui prou valent com per no acceptar les limitacions que sembla que una esquerra relativista accepta en nom d'una identitat cultural. Najat el-Hajmi parteix de la idea que islam i feminisme no pot ser i que la dona islàmica té tot el dret a tenir totes les llibertats, tota la dignitat, independentment de la seva cultura. Un llibre molt valent que penso que d'alguna manera serà fonamental quan s'analitzi en els propers anys. Moltes gràcies.